En el següent vídeo corregirem l'activitat número 10, la mesura de la distància Terra-Sol i Terra-Lluna. Com veieu, hi ha 5 miniactivitats i en aquest vídeo corregirem la primera. Bé, aparentment no sembla una activitat perquè no sembla que pugueu respondre. Però bé, si llegiu, diu: en este ejercicio aprenderás a introducir números en la calculadora en notación científica. Verás que dependiendo del tamaño del resultado, este puede aparecer escrito en notación científica o no. Pulsa el botón adjunto para abrir la calculadora i us obre aquesta calculadora. Diu, para introducir números en forma científica en la calculadora, fíjate en los siguientes ejemplos. Para introducir el número 9,0043 por 10 a la 13, pulsa en la calculadora la siguiente seqüència de tecles. Ens diu que pulsem el 9, el punt, el 0043, aquí el tenim, 0043, exponent 13. Bé, això, fixeu-vos què vol dir. Que darrere del 9 hi ha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 i 13 xifres abans d'arribar a la coma decimal. Aquest nombre amb la vostra calculadora de butxaca, com es posaria? Seria el següent. 9, això és el mateix, punt, 0043, i aquí teniu la tecla del par 10 a la 13, d'acord? Veieu, aquesta calculadora no té 13 xifres, no li caben. Per tant, per poder posar aquest nombre, l'ha de posar amb xifres decimals d'aquest tipus. El mateix podeu entendre que li succeeix a l'exponent a la 75. Fixeu-vos, aquest ja no el pot posar. 9,12 per 10 a la 75. Fixeu-vos que aquí ja no el pot posar. Per què no el pot posar? Perquè hi haurien el 9, l'1 i el 2 i 73 zeros fins a arribar a la coma decimal. És a dir, el 9 no es compta. I a partir del 9 hi ha 75 xifres. És a dir, 1, 2 i les 73 restants. D'acord? Què passa amb el 3,78 exponent a la menys 3? O per 10 a la menys 3, és el mateix, 3,78 exponent a la menys 3. Doncs fixeu-vos, exponent a la menys 3 vol dir que el 3 és el que ocupa la xifra, torno perquè s'ha esborrat, és el que ocupa la xifra de les mil·lèsimes. És a dir, és el mateix 3,78 exponent a la menys 3 que 0,00378. Un truc que jo faig és dir, si està negatiu el nombre, a l'exponent, el 10 elevat a, poso tants zeros com em digui, per exemple 3, i una coma darrere el primer d'ells. I així segur que no falles, el número l'escrius bé. En aquest tipus de calculadora és el mateix. Si fiques 3,78 per 10 a la menys 3, bé, aquí t'ho fica com a fracció, però si ho arrodoneixes, bé, ell ja t'ho fica com a notació científica. Si el vols col·locar d'aquesta manera, és a dir, així. Shift i la tecla d'enginyeria. Així això entén que és 10 a la 0, que és 1. Per tant, és que això no és com si no hi fos. 0,00378, que és el mateix que ens ha sortit aquí. El mateix amb 10 a la menys 19. D'acord? Aquest d'aquí ja no el podries entrar a la calculadora. Si fiques 3 al 5,79
0,47. Exponent a la menys 19. Fixa't que aquesta calculadora, per potent que sigui, té molts dígits, però no et pot ficar 19 dígits, no li caben. Val? Clar, què seria això? Doncs serien 19 zeros amb un 0, al davant, sí? I al final aquest 5,047. O sigui que si el volguéssim posar el número seria així, un 0, una coma, i ara aquí anirien 18 zeros, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18, i ara vindria el 5, el 0 i el 47. Aquest seria el número en equivalència. I fins aquí aquest vídeo, espero haver-vos ajudat.